En esta comparecencia en nota de prensa de Acord Ciutadà. Bé, el motivo de la rueda de prensa es hablar de dos temas muy puntuales que confluyen en un. Farara, exactamente casi dos meses, van comparecer para hablar de los presupuestos participativos. En aquella rueda de prensa, si recordeu, hablaban de aspectos que no semblaban que quedaban claros. Y a temps nos dan la razón en el sentido de que no quedaban claros. Han pasado ya dos meses. Ya podemos decir que coneixem 22 propuestas para presupuestos participativos, que era el tema que habían hablado, de las 30, bueno, han decidido que siguen 22, y por otra banda, en estos dos meses que han pasado, también nos ha tocado, alegría para todos, la lotería de los fondos FEDER europeos, amb la cual cosa ya sabemos que podremos rebre 5 millones de euros, siempre y cuando el Ayuntamiento de Vinaròs pose 5 millones de euros mes. Bé, hem estudiat, per una banda, la part de pressupostos participatius, les 22 propostes, i en primer lloc veiem que en tot allò que pot veure la gent per a votar, l'equip de govern incluís comentaris que dissuadeixen de votar certes coses i altres les presenten molt bé per a poder-les votar. Hem vist en aquestes 22 propostes que es poden trobar per internet, també hem vist que hi ha grans propostes que són irrealitzables, pero que curiosamente han decidido los técnicos, entre cometes, que siguen incloses. La pregunta nuestra es, ¿por qué les incloeu si sabeu que no los puedo hacer? Y podrían hablar en este tema, por ejemplo, del sentido único al serbol, que agafen la idea, pero al final diuen que només asumirán un tram molt curt. Evidentment, el tram que facilita que es puga fer perquè és el que portarà menys despeses. És una qüestió de, al final, dir de 22 propostes, l'Ajuntament n'ha fet 14, per exemple. En tercer lloc, hem vist, i sorprenentment hem vist, que dins de les 22 propostes que han mantingut al final, veiem propostes que, francament, des del punt de vista social són un insult. I me refereixo a com pot ser que un govern amb tanta sensibilitat social incloga i fica al tauler de joc perquè la gent puga votar la compra de 10 papereres a raó de 510 euros cada paperera per al passeig marítim. Jo entenc que el passeig marítim està fet en un disseny molt concret, però a veure, raonem una miqueta. En temps de crisi, un ajuntament se pot gastar 510 euros en una paperera de disseny? Igual hem de fer un sacrifici estètic i ficar un altre tipus de paperera. I jo quan vinc en temps millors gastar-los, però entenc que haver ficat això al tauler de joc, i ara imagineu que un grup de persones vol fer la gràcia i vota massivament a ficar papereres a 510 euros la paperera. Em pareix que no és de rebut en un equip socialment tan sensible. En quart lloc, també veiem que han inclòs a les 22 propostes despeses que haurien d'afrontar urbanitzadors. I parlo, per exemple, del pai de l'estació, que val, que és veritat, que aquella esplanada no està bé, però plantegem-nos que ens sortirà més a compte. I si és un pai que està a punt de caducar, hem de veure quines garanties té aquest pai per a poder afrontar obres en aquella zona. Però no ho incloguem dins d'un tauler de joc on la gent podria dir sí, vull que s'asfalti allò que costa 18.000 euros. Hem de buscar altres despeses. En cinquè lloc, també hem vist despeses que no haurien de recaure en els ciutadans i que, gràcies als pressupostos participatius, per art de màgia, fan recaure en els ciutadans. I parlo de l'enllumenat, igual que van fer en el seu dia de la costa sud, en l'enllumenat de la costa nord, que ja diu clarament a la pàgina web de l'Ajuntament pressupostos participatius que ho afrontaran el 100% els propietaris. Ho diu clarament. No hi ha dubte a l'error. Nosaltres plantegem, a veure, si és una zona, la costa nord, amb la problemàtica que té, on hi ha vora 500 xalets que se'ls va obligar en el seu dia a ficar la farola obligat o no braves, no entenem ara com la gent que porta 30 o 40 anys pagant IBI, perquè IBI no és un peatge que pago, no, no, IBI és un pagament per mantenir certs serveis mínims perquè a la gent de la costa nord, igual que a la gent de la costa sud, se'ls obliga a pagar el 100% de l'enllumenat. És una cosa que tampoc entenem per què s'ha inclòs aquí. I el curiós, ho inclouen dins de les 22 propostes per dir que és molt difícil i que no podrem fer-ho perquè 600.000 euros, este cost no podrem assumir-ho, que com a molt l'Ajuntament podrà ficar un 1%. És fantàstic. Això està clarament seguint la línia que us he dit abans.
demostrar al poble que de 22 propostes podran fer la major part d'elles. Això, des del nostre punt de vista, no és seriós. Hi hauria més coses, com panells informatius, que ja diuen que privatitzaran perquè ho porta una empresa privada. Jo què vol que vos digui? Si és una despesa de participatius, el que no pot ser és començar a pensar en panells informatius que demana la gent, però ja diem-nos que ho privatitzaran. Justament l'equip de govern que va dir que aquí no es privatitzaria res o intentaria que tornés a ser tot públic. No té cap sentit. Això per una banda, pressupostos participatius. Per altra banda, una altra cosa que ha passat, els fons FEDER, que després ja veureu quina connexió té. Estem molt contents. Sembla que no estem contents. Estem molt contents. Vull dir, quan a algú li toca la loteria 5 milions, estàs molt content. Altra cosa és que te diuen que tindrem 5 milions d'euros si tu tens 5 milions d'euros per aportar també. I en aquest sentit vull fer caure en compte a l'equip de govern si hi ha disponibilitat i capacitat d'endeutament ara mateix per afrontar aquestes quantitats. I la resposta és no, i que consta que estem contents que per no presentar cap projecte en concret a Europa han dit per Benicarló i Vinaròs 10 milions, 5 per cada un. Estem molt contents, però veiem que nosaltres no tenim la part eixa que ens demana Europa de 5 milions d'euros a l'Ajuntament, si els teniu nosaltres us donem 5 milions menys. No té cap sentit. Però encara té menys sentit que la primera resposta que dona l'alcalde en quina obra faran són dos, i nomena residència per a gent gran i diu Aigua Oliva. Començaré per detrás. Aigua Oliva, al darrer plenari, van decidir que aquest pai, el pai de la zona Aigua Oliva, havia quedat ja caducat, extingit i tot. I a Cor Ciutadà demanem que hi ha una cosa que posa la garantia que es queda a l'Ajuntament en cas d'haver desperfectes a la zona, que no la donem a l'empresa constructora, sinó que mos la quedem en aquests diners deixar Aigua Oliva tal com estava. Doncs no, la intenció de l'equip de govern no és demanar-li responsabilitats a l'urbanitzador, sinó que com tenim diners dels FEDER, ho pagarem en els diners de l'Ajuntament. I trobo que això no és seriós. I l'altra obra, la residència per a gent gran. A l'última comissió va ser un petit joc amb els companys que portem anys d'experiència, 5, 8 anys, jo almenys ne porto 5, i es van sorprendre quan els vaig dir, escolteu, me podeu dir per què el centre de dia que acabarà sent residència no va assumir la gestió l'Ajuntament? I es van quedar sorpresos com si a Cor Ciutadà no s'entrés. No, era una pregunta feta amb tota la mala idea. Volia que em diguessin exactament la resposta, perquè l'Ajuntament no pot assumir la gestió d'una residència. Aleshores, pregunto, que anem a construir una segona residència sense saber si la primera és viable o no i sabent, a més, que s'haurà de privatitzar sí o sí si fan una segona residència, són coses que de veritat no s'entenen. Vull dir, un se presenta als FEDER i deu ser que estem a punt de terceres eleccions o no, que un comença a prometre residència per gent gran, Aigua Oliva, com van fer fa un any en els habitatges socials, que el seu lloguer costa tant com un lloguer normal. Però bé, suposo que és aquesta dinàmica. En aquest sentit, podem malbaratar diners que venen de fora? Segurament per error se poden malbaratar, però no és aconsellable. Què proposem a Cor Ciutadà ajuntant pressupostos municipals i ajuntant FEDER? Que se plantegen si Vinaròs, ja que FEDER, diguéssim que dona preeminència al fet que siguin coses relacionades amb el canvi climàtic, plantegem a l'Ajuntament que assumisca una part important de l'enllumenat de la costa nord i la costa sud. De la manera com nosaltres vam proposar-ho. Per què? Perquè en el cas, per exemple, de la costa sud, que fiquem que pujava 300.000 euros, l'Ajuntament no pagaria 300.000 euros. Segons FEDER, pagaria només 150. És a dir, tenim una opció de fer una inversió de futur tant a la costa nord com a la costa sud que a l'Ajuntament li costarà la meitat. Que volen fer pagar els propietaris? El 20%? Val, però l'altra part tu no pagaràs el 80% d'Ajuntament, només pagaràs el 40%, perquè l'altre ja paga els fons FEDER. Això què vol dir? Vol dir a la llarga una inversió de futur. El consum d'energia a Vinaròs es reduirà sensiblement en l'enllumenat públic a la costa nord i la costa sud. Coses tan senzilles com aquestes. O els podríem proposar, ja que té a veure amb el canvi climàtic, fer una proposta que vam fer quan anava el Partit Popular.
si volem atraure un turisme familiar, fem vies verdes per tot el terme municipal. I és viable fer-ho, perquè hi ha diners i mai en la vida arribarem a 100 milions d'euros. Però que no se pot proposar són coses inviables com una residència o aigua oliva que hauria de pagar un urbanitzador. I com això també us podria dir necessitats que té Vinaròs, com pot ser a la zona de l'Avinguda Tarragona, tenim un espai catalogat per a fer un espai cultural de cohesió social, que és una cosa que també demana el Fondos FEDER, on se pot fer un espai cívic. És un estalvi. Per què? Perquè a la llarga haurem de deixar de fer entoldats i pagar entoldats quan tindrem un espai físic permanent per a fer diferents actes. És a dir, mireu si hi ha coses. Pues totes aquestes coses hem preguntat a l'equip de govern des que es van concedir el FEDER i des de quan començava el disseny del DUSI, de Desenvolupament Urbà Sostenible Integral, i mai han volgut amollar ni pruna. L'única cosa que han dit ha sigut residència per a gent gran i arreglar aigua oliva. Entenem, per altra banda, que hi ha més coses per a fer, com per exemple, també podria invertir l'Ajuntament en millorar el transport públic dins del poble, perquè entenem que també se podria en fons FEDER, ja que un autobús que porta molta gent en una freqüència molt més gran de la que té són cotxes que no venen al poble. I ahí entrarem en l'assumpte de canviar els hàbits de la gent que ven cotxe al poble. Però veiem que en aquest sentit no s'han posat les piles. Ara només tenim 6 anys. En aquests 6 anys han de decidir, evidentment que ser per consulta popular, de 2 o 3 o 4 o 200 o 300 o 2.000 o 3.000, decidiran el que ells voldran fer, perquè al final faran el que ells voldran fer. Però, evidentment, anem justos de temps en aquest sentit. I que consti que des d'Acord Ciutadà tenim veus que diu que això sembla més els fondos FEDER, bienvenido Mr. Marshall, no? Però què diem dels pressupostos participatius? Hi ha propostes molt bones. Ara mateix hi ha una situació nova que fa un any no teníem quan se va fer el DUSI. I era la possibilitat de com ampliarem el temps de les vesprades tenint en compte la jornada continuada que hi ha als centres escolars. Ens pareix molt encertat que algú hagi proposat en participatius poder pagar part d'aquestes activitats extraescolars i moltes més coses que hi ha allà, com augmentar les instal·lacions esportives. Però us asseguro que és molt decebedor pels equips, pel partit que no està al govern, com és Acord Ciutadà, veure com després de tant de bombo i plateret no saben què volen fer els fons FEDER, no ho saben, i per altra banda els participatius, tanta història i tanta precampanya 2015, i resulta que la despesa que assumiran del pressupost general 2017 serà només el 0,56%. És a dir, després de tant de rebombori, de tant rebombori en el pressupost participatiu, només assumixen entre 140 i 150 mil euros per a fer. Per això suposem que han abaratit les exigències en participatius, per poder traure pit i dir que han fet més propostes que cap altre poble. Però, de veritat, em sembla ridícul dedicar el 0,56% del pressupost municipal a pressupostos participatius. I, en fi, aquest és el contingut de la roda de premsa. Si teniu alguna qüestió, jo ja sabeu, com sempre, vos diré el que podré dir i serà la veritat. Respecte al tema de l'ermita, també vull fer palès que a nosaltres sempre ens avisen per anar en aquestes negociacions i meses per telèfon i ens avisen per correu electrònic. Us puc assegurar que a hores d'ara ningú ens ha avisat per cap tipus de les fases de procés de l'ermita on ja han dit que volíem estar. Vull dir, esperem que ens avisen per estar a la pròxima, però ja vos dic que en este poble està clar que qui no té internet, torno a dir-ho, està perdut. I nosaltres tenim gent a la coalició que es neguen a estar enxufats tot el dia a internet per saber què vol fer l'equip de govern. És tan fàcil, si vols que la gent participi en una negociació com a públic, és tan fàcil com ficar-ho a diariet i trucar per telèfon. Més preguntes? Moltes gràcies.